el Circ Cric ja ha donat el tret de sortida al seu 8è festival al Montseny. La companyia amb seu al Parc Natural del Montseny ha programat fins a 6 espectacles diferents que es podran veure fins al proper mes de juliol. Aquests dies el circ ha presentat l'espectacle Garranyics, un conte de contrastos entre el món dels personatges de les faules ancestrals i el món dels pallassos. Vam començar amb un concert amb el Joan Garriga de la Trava Kung Fu, amb l'Albert Pla, amb el Raül Refri, amb la Judit Ferrés, amb la Maria Rodés, amb el Quimi, el Sagi i dos personatges musicals emblemàtics de Sant Esteve de la Tordera, que és el Cesc i el Marc Miralta. I després potser la nostra joia és cada diumenge oferir un espectacle que en diem a Garranyics, que de fet el diccionari diu que és el fred estrident de dos cossos, i a mi em va agradar molt aquesta definició, no? I és una mica la història de poder argumentar l'utilització que fem de la natura, no? El tio que passa corrents per dintre els boscos però que no veu ni una formiga, i en canvi que quan entrem nosaltres tot el món es para i tu t'has de parar per poder sentir els ocells com canten. I una mica, a mi, de fet, el que a mi m'agrada és fer riure, no? Però, bueno, per fer riure em va bé qualsevol substrat. I, per tant, aquest festival em dona l'oportunitat de fer això. El Circ Cric organitza aquest 8è festival dirigit pel Tortell Poltrona, un dels pioners europeus en la renovació del món del pallasso. Aquest personatge carismàtic i tendre és alhora un amant de la poesia escènica, compromès amb les injustícies socials. Un pallasso que porta ja més de 40 anys dedicat a fer riure els altres.